El projecte Via Universitària parteix del llegat que va deixar Ecovipeu, l'enquesta de condicions de vida i participació que es va realitzar des de la Universitat de València per a tot l'Estat l'any 2011. A partir del llegat que ens aporta aquella enquesta, en construïm una de nova, que és el projecte Via Universitària, amb col·laboració entre la xarxa Vives i la Fundació Jaume Bofill. Els objectius principals de l'enquesta són conèixer quins són els estudiants universitaris, com són les seves condicions de vida, especialment partint de dos eixos d'anàlisi: el de la diversitat, com de diverses són aquestes trajectòries i com de diversos són avui en dia els estudiants universitaris, i el de l'equitat. És la universitat un sistema equitatiu i, en cas de no ser-ho, quines són aquestes condicions de desigualtat o d'inequitat que existeixen i què podem fer per millorar-les. Doncs una de les característiques principals és que avui en dia a la universitat hi arriben molts més alumnes que no pas els que arribaven fa 30-40 anys enrere. Això vol dir que aquest major volum d'alumnes també respon a unes característiques socials de procedència i d'hàbits de vida molt diferents, i per tant estem davant un gruix molt important d'universitaris molt diversos, en què tenim des d'alumnes que tenen 18 anys i que entren a la universitat tot just després d'haver passat pel batxillerat o per l'FP, fins a alumnes ja majors que tenen família, que estan treballant i que també, amb l'objectiu de formar-se al llarg de la vida, entren a la universitat. A banda d'aquest tipus de diversitat també tenim la diversitat socioeconòmica, ja que avui en dia hi arriben diferents estrats socials, persones de procedència diversa, tot i que no en les mateixes condicions. Aquest és un dels elements principals que ens caracteritza com a universitat avui en dia. Un altre element és els canvis que s'han introduït en relació als estils d'aprenentatge i a l'adhesió a la universitat, és a dir, la manera en com estudiem, la manera com vivim la vida universitària, i aquest és un altre dels aspectes que l'enquesta vol analitzar. És el de la creixent diversitat del perfil d'estudiants universitaris. Des del moment que a Europa s'està apostant per la formació i per l'aprenentatge al llarg de la vida, podem preveure que la universitat també haurà de respondre a aquesta diversitat de gent que estarà interessada per estudiar a la universitat, ja no només des de jovenets, sinó també des d'adults. També, a més, ha de respondre a aquesta necessitat de ser cada vegada més equitativa i que pugui accedir a la universitat gent de procedència diversa. Aquesta és una tendència a la qual la veurem creixent al llarg del temps. I l'altra és la d'adaptar-se a les noves maneres d'aprendre, adaptar-se als canvis substancials que ha comportat especialment el que són les tecnologies de la informació i la comunicació en la manera de viure i, per tant, també en la manera d'aprendre.